Bueno, ells diuen que aquesta obra els hi comportarà unes pèrdues importants al final de l'obra i que no les poden assumir i que, per tant, doncs, abandonen. Home, a veure, hi ha unes certes modificacions com en totes les obres passa, no? Però és que són i això ja s'acabarà demostrant que són unes modificacions irrisòries pel que fa al projecte, no? Evidentment ells intentaran al·legar que hi ha hagut modificacions, m'imagino, però a veure, el projecte en si és el mateix, no hi ha hagut cap canvi. Pel que tinc entès, però això ja és un tema més legal, pel que tinc entès és, en cas que hi hagi aquest abandonament de l'obra, doncs evidentment nosaltres ara hem de donar-ho a comptar a empreses i sembla que no s'ha de fer per la via de concurs públic, sinó que per un negociat. Per tant, nosaltres intentarem negociar que això suposin les menys pèrdues econòmiques i les menys pèrdues temporals. Perquè nosaltres, la veritat és que és un inconvenient que ens ha sortit ara a la piscina, però que no teníem cap ganes ni de que s'aturés l'obra ni de que suposés un increment econòmic, com procurarem que no sigui així. La construcció era qui era? Com s'ha